I després de l'informatiu en Dani Camacho, avui a l'espai de l'entrevista coneixerem les festes majors de Rasquera, les festes en honor a Sant Domingo, que se celebraran des de demà divendres dia 2 fins al 6 d'agost. I per parlar-ne sobre això tenim avui a l'alcaldessa de Rasquera. Benvinguda, Àngels. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per trobar este ratet, que ara ja són escasses abans de festes, per a vindre a parlar sobre la programació. Les festes comencen, com comentem, demà divendres, dia 2, en una cosa molt curiosa, i és que a les 11:30 del matí ja comença la festa, sobretot festa per als joves, en la 13a edició del Remolc Sound System. En què consisteix això? Bueno, pues els joves que tenen moltes ganes de que comencen les festes, ara, dates esperades per tot l'any, agafen un remolc amb música, DJ i aigua de València per començar les festes amb molta alegria. És algo curiós, com comentàvem abans, els joves sempre tenim ganes de començar les festes una miqueta abans, però la sortida oficial de les festes és a la 1:00 PM, no? En el repic de campanes i la llançada de coets, que abans de l'entrevista me comentaves que, com que estem en risc d'incendi, a veure què podem arribar a fer, no? Bueno, de moment hem decidit que segurament demà continuarem en pla alfa 4, que és el màxim, i que en compte de llançar coets, pues, tirarem la traca, que va per terra i no és tan perillosa. El coet, en el moment que l'enlaires, no saps mai on anirà. Bueno, la traca, almenys sentir els coets, els sentirem igual, no? Igual, igual. Demà també, dia important per la tarda, a les 7:30, en el pregó de festes. Un pregó molt multitudinari sempre a Rasquera. Enguany, qui ha estat l'encarregada d'aquest pregó? A veure, fa uns anys vam prendre la decisió que el pregó és del poble i ha de ser algú del poble. I aquest any hem pensat en la practicanta, és la practicanta del poble, tothom la coneix així. Fa 37 anys que va arribar, es va establir a Rasquera, i és una persona que no us ho podeu imaginar, és molt, molt, molt apreciada per tothom. I vam pensar que està a les portes de la jubilació i que s'ho mereixia. Tothom s'ho mereix, se pregona, i és un honor molt gran, però ella s'ho mereix molt, moltíssim. També serà un dia especial per a la Pubilla i l'Hereu, no? Que és la proclamació, també. La proclamació de la Pubilla i l'Hereu durant l'acte del pregó. I per la nit, toqueu en los de casa, mai més ben dit. En los de casa, molt bé. Perquè Txec farà el seu concert de la gira de comiat, no? Exacte, exacte. Txec s'acomiada dels escenaris després de 16 anys, crec que són 16, tot i que abans ja anaven en control antidòping i també van fer els seus pinets, però l'important ha sigut Txec i, bueno, doncs les seues cançons quedaran sempre. És un dia molt emotiu per nosaltres. Un dia emotiu, és emotiu perquè al final us doneu este reconeixement també en un dia tan important com és el del pregó. Exacte, exacte, tindran sorpreses. Dissabte, anem a parlar del dissabte, ja hem deixat el divendres atrás. Això, després de festes, també va així de ràpid, sí, eh? Sí, sí, igual, vull igual, dir. Igual. Dissabte a les 11 del matí tindrà lloc la cercavila dels gegants i enguany comptareu en la colla gegantera de Móra d'Ebre, també. Sí, bueno, els gegants també fa més de 40 anys ja que circulen pels carrers del nostre poble i, bueno, van fent les sortides i de tant en tant, pues, ens acompanyen altres colles. Per tant, un municipi en molta tradició i també en un gran teixit associatiu, no? La veritat és que, ja que tinc l'oportunitat, jo voldria donar les gràcies a les associacions del poble. Sense elles no podríem fer festes. Es bolquen completament i molts, molts dels actes depenen únicament de les associacions que tenim al poble. I si parlem d'associacions i de tradicions, hem de parlar de la 41a edició, que es diu Pronte, del Correfoc de Rasquera, també molt tradicional a les Terres de l'Ebre. 41 anys són molts anys a les esquenes. 42, perquè la pandèmia no compta. És el correfoc més antic de les Terres de l'Ebre. En els seus inicis, doncs, va ser un gran revulsiu. I la veritat és que jo convido sempre a tothom que no hagi estat mai al Correfoc de Rasquera a que ens visiti. És molt bonic, és un ball de foc impressionant. Que també vos acompanyen les altres colles que també ja són tradicionals, de que vos acompanyen les festes majors de Rasquera. Quines són? Les d'Alforja, els de Reus i els de Ribarroja. Són tradicionals que ens acompanyen sempre. També després per la nit, a càrrec dels Quintos i Quintes, després d'este correfoc, hi haurà discomòbil, suposo que també ja més enfocat a la joventut.
És el dia de l'empalme, diuen ells, perquè ja enllacem amb el dia de Sant Domingo. La vespre sempre va a càrrec dels Quintos i enguany, doncs, bueno, tens en dissabte, esperem que ens visiti molta gent. Comentaves ara això, que és la vespre de Sant Domingo. Hauran d'agafar forces igualment els joves, perquè és que a les 7 del matí, empalme, empalme, ja hi ha la cercavila per a les 8 fer el romiatge cap a l'ermita. I la missa, amb ulleres de sol. És tradicional, també. Bueno, enguany els hi demano molta precaució, perquè de moment la tenim tancada pel Pla Alfa, també, els accessos a l'ermita. És que està molt malament el terreny. Però, bueno, suposo que el romiatge el podrem fer, que això no comporta cap risc. Com comentes, la missa, i en acabar la missa també hi ha la ballada de la Jota de Rasquera. Sí, és tradicional també, hi ha el romiatge pel poble i a l'arribar a l'església la ballada de la Jota. En què consisteix esta Jota? Com se balla? Ui, jo no l'he sabut ballar mai, jo és que sóc un desastre en aquestes coses. Quan tiren cap a la dreta jo me'n vaig cap a l'esquerra. Però bueno, és una jota tradicional que es va recuperar ja fa uns quants anys. Bueno, a tots els municipis on hi ha jotes sabem que sempre hi ha algú que va una mica descoordinat. Pues en aquest cas sóc jo. En aquest cas sóc jo. I després, a les 7:30 de la tarda, el mateix diumenge, hi ha lo cap de dansa, també un acte molt curiós que feu a Rasquera. En què consisteix? Us explico. El cap de dansa ens acompanya l'agrupació musical Rasquerana. És un ball, o dos, que tradicionalment es feia ballant per la corporació municipal. No s'invitava la gent del poble. Això es va perdre. Després de l'arribada de la democràcia, va estar uns anys que el cap de dansa no es va fer. I quan el vam intentar recuperar, es va pensar que s'havia d'obrir. D'obrir el poble, no aquell caciquisme que havia instaurat. I vam pensar, doncs, en la gent que fa els 50 anys, perquè el 50, doncs, és una data molt important, i tots els que fan 50 anys del municipi o relacionats amb el municipi, no està tancat només els que viuen al poble, doncs el rebem a l'Ajuntament, els hi fem un petit acte de celebració dels 50, i després tots convidats a la plaça a ballar dos o tres peces que ens toca l'agrupació musical. Per tant, deu ser un acte també multitudinari, no només per les persones que compleixen 50 anys, sinó per també tots els curiosos del poble que deuen anar a veure-ho, no? Sí, i després la banda ens deleita en un petit concert, també. Després, més coses de les festes majors. Unes festes majors no són festes majors, sinó hi ha alguna activitat esportiva, en este cas a Rasquera, què feu? Fem tirada de birles, és tradicional, les birles també al poble. Ja, està seguida per molt de jovent, crec que no es perdrà, crec que té futur. I després fan tir de carabina organitzat per l'Associació de Caçadors. Pues és important, no?, que les bitlles tinguin relleu generacional, sí, perquè és una cosa que molts municipis s'està perdent. Va haver un moment que vam patir, perquè ja només tirava gent gran, però ara s'ha revifat bastant i molt bé, molt contents. I del diumenge passem al dilluns, que tindrà lloc l'Odesè Carnaval d'estiu, on hi haurà premis a les millors disfresses, no? En què consisteix este carnaval? Perquè a cada poble també hi ha algunes petites diferències. També està organitzat per l'Associació de Jovens, i, bueno, doncs, gresca, les carrosses, disfresses... Clar, les disfresses de l'estiu donen molt més joc que les de l'hivern, que fa molt de fred. I, bueno, doncs, és un acte molt divertit, molt divertit. Per tant, els joves tenen molta participació dins les festes. Gràcies als joves, se fan actes que sense ells no es farien, perquè necessites molta gent per organitzar segons quins tipus d'actes. I per les nits, si parlem de joves, també podem parlar de les nits d'orquestra, que no només són per a joves, també són per a grans. Sí. Sempre hi ha les persones que ballen els primers passadobles, però quines són les orquestres que tindrem enguany a Rasquera? És important, que la gent gran també balla... Sense el ball de festa major no hi ha festes, per almenys encara als pobles és així. Ens acompanyen el diumenge, dia del patró, l'orquestra Saturno, i el dilluns la Talaia. Després, no m'ha arribat el dimarts, però també tenim orquestra amb la Mediterrània. D'això anàvem a parlar ara, del dimarts, perquè és un dia molt dedicat als menuts de casa, perquè hi haurà inflables refrescants pel matí i cucanyes per la tarda. Per tant, dia complet per als petits. És el dia de la mainada, és el seu dia. En què consisteixen, per exemple, les cucanyes a Rasquera? A Rasquera fan la trencada d'olles,
i després fan doncs, diferents curses, o la de la cullera amb l'ou, sacs... Bueno, tota la tarda és dedicada als petits. Per tant, que els petits este dia és un dia que no se poden perdre, tot i que després també està el correfoc, els gegants, i hi ha també moltes altres activitats durant tota la setmana. Sí, però este dia específicament és gairebé tot el dia per a nens. Per anar acabant, hi ha Àngels, sopar popular. És com acabeu les festes majors a Rasquera, en el sopar popular de festa major, que serà a les 9:30 de la nit. Hem de recordar que són 12 euros el tiquet que s'ha de comprar. També després parlarem dels tiquets de l'abonament que teniu preparat per a les diferents nits de festa. I com comentaves abans, este sopar l'amenitzarà l'Orquestra Mediterrània. Exacte. Exacte, l'organitza l'Ajuntament, este sopar. I sí, són 12 euros i el menú infantil 8, que tenen pizza, eh? És un sopar popular per a acabar la festa tots junts, no? Les festes majors són festes de retrobament, d'estar amb familiars, amics... Sí, per tant, suposo que també un dia molt emotiu per acabar les festes. Sí, és un dia que dius, bueno, fem un final de festa... També hem de dir que a Rasquera doncs, actualment no tenim gaires opcions per anar a sopar durant les festes. I bé, acabar les festes el dimarts amb un sopar, doncs, vam creure que era un bon moment per dir oblideu-se de la cuina, anem a sopar amb tranquil·litat i podem fer un bon fi de festa. I per acabar hi ha el Castelldefocs, que anem a dir-ho en precaució, perquè encara no sabem, segons com estigui el Pla Alfa, si es podran tirar o no. L'any passat els vam haver de suspendre, enguany ho hem fet una mica més modoset, que no siguin ja les típiques canyes tan espectaculars, perquè ja sabíem que no es podria. No és tan greu, estem malament, vull dir, al mes d'agost i amb temps de sequera com estem vivint, si no estem en nivell 3, estem en nivell 4. No ho sé, ja veurem. Bueno, és algo que tots els veïns i veïnes han de saber que pot suspendre's, però que sempre és pel bé comú i per la precaució. Evidentment, no anem a arriesgar-nos a cremar res. Àngels, abans d'acabar, abans de poder convidar a la gent a que vingui a gaudir amb vosaltres d'aquestes festes majors de Rasquera, m'agradaria també poder comentar el tema dels abonaments per a saber on els podem comprar, quin és el preu que tenen, per a que els veïns i veïnes que encara no el tenen puguin comprar-lo. A veure, els abonaments a Rasquera és totes les festes que es fan durant tot l'any, tots els actes entren dins d'aquest abonament. I aquest abonament el fem a l'Ajuntament perquè és com una targeta i quan passes per la taquilla doncs, només cal passar la targeta. Molt bé, així m'agrada, per a que tothom pugui, durant tot l'any, tots els actes culturals que es feien, també estiguin dins d'aquest abonament, també és una gran iniciativa. Exacte. I ara sí, per acabar, m'agradaria que poguessis convidar els nostres espectadors i espectadores de Canal T a que vinguin a gaudir amb vosaltres del 2 al 6 d'agost en aquestes festes majors. Jo animo a tothom a vindre, tenim actes que són molt nostres, que en un altre lloc no es veuen, però que s'ho passaran bé, s'ho passaran molt bé. Àngels, moltíssimes gràcies, esperem que gaudiu d'unes festes sense incidents, com sempre diem. I no res, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al sofà de l'Ebre al dia a poder-nos parlar d'aquestes festes majors. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. I a tots vostès, recorden, aquestes festes majors se celebraran des de demà divendres 2 d'agost fins al dia 6 d'agost. I ara no se'n vagin molt lluny perquè tornen Dani Camacho i Josep Pitarque en la tertúlia.